Hola, ja torno a ser jo. Ara faré unes preguntes a uns senyors que canten i que van ser una entrada d'aire fresc en el món de la música catalana. O una sortida. Bé, els Pets. Ai, que bé! Quina alegria, quins colors! Ai, que bé! Sembla que sigui al mig d'un hort. Ah. Anem de la primera comunió. Ai, sí, que macos. Ja podeu seure aquí. Molt bé. Ai, sí. Sí, no, sí que feu goig. Estàs bé aquí, eh? Molt. Vosaltres estem bé? Sí, oh, bé, no falta res. Ai, que bé. Doncs ja està, estem bé, oi? Què? Ah, ells són els Pets, ja ho he dit. I es dediquen a fer concerts, cantar rock i vendre discos. Ah, que us ho preguntat mai ningú perquè teniu un nom tan poètic com els Pets. No. La primera vegada, sí. Ai. La vegada que ens ho pregunten. Ah, doncs, em faig la pregunta. Per què teniu un nom tan poètic com el dels Pets, sinó un conjunt musical? Doncs mira, perquè era un nom que no volia ningú, i com que algú se l'havia de posar... S'ho van posar en altres. I només coincidim amb una cosa tots tres, que és amb això, amb aquesta expressió corporal, artística, escatològica, diguéssim. Sí, és l'únic que tenim en comú. Els presento. Lluís Gavaldà, cantant, guitarra... Servidor. El Felip Càceres... baixista, i el Joan Reig, que fa bateries, vostè, no? Ah, això mateix. Exacte. I vostè diuen que, a més de cantar, és el líder del grup. És l'ànima. Sí, què vol dir això, que és l'ànima? I per què li diuen que és el líder? Que és més guapo, parla més bé? No, què li passa? No, això ho diuen les males llengües. Ser el líder vol dir que quan s'ha d'anar a algun lloc que no agrada, hi vaig jo sol. Ah, però avui he vingut a acompanyar. Clar, perquè avui sí que agrada. Ens agrada, això. Perquè estàvem bé aquí. I, a més, vostè és llicenciat en filologia anglo-germànica. Sí. I això li ha servit per cantar rock o no serveix de res? Doncs no, no serveix de res. Ah, està bé, ho fa perquè no serveix per però, res. Però mira, estava bé fer-ho. Però passar l'estona. Sí, més que res que m'avorria i vaig dir, va, farem alguna cosa o altra. Ara continuem per un altre, El senyor Joan Reig, que és pagès. Sí, senyor. Que sí? I ara, mentre vostè es dedica a cantar, qui li cuida la tomaquera? El meu pare. Ah, sí? El meu pare, sí. És un gran pagès. Ho fa més bé que jo. Ah. I també era bateria, però bateria el vaig atrapar. Com a pagès no l'atrapo. Ai, quina gràcia. I mentrestant jo toco la bateria, ell fa de pageset. Què et sembla? Ai, pobre, però no està més tranquil allà al seu hort, amb els tomàquets? Això sí, amb això tens raó. El dia que vulguis ja pots baixar, Diana. Te convido. A plegar avellanes, el que convingui. I això que vostè fa de pagès, aquí a Barcelona n'hi ha, oi? No gaire, m'assembla que no. M'assembla que no. Jo quan vaig pels carrers miro, però tots tenen una cara estranya, no s'assembla ningú amb mi. Per tant, m'assembla que no n'hi ha gaires de pagès. Ah, perquè vostè es diu Joan Reig Pagès? No, Joan Reig i Soler, per servir a Déu i a vostè. Ah! Què et sembla? I per culpa seva, em diuen que vostès fan rock agrícola? Potser sí. Sí, sí, sí. Culpa sí, meva. Sí, jo crec que sí. Culpa, perquè l'únic que tenia tractor era ell. Sí. Ai, pobret, veus? El Felín també vol parlar. També li volia fer preguntes, no, eh? No, jo... no, perquè se'ls hi fin totes al Lluís. És que no em deixen parlar molt, a mi. És que ell quan parla fa faltes d'ortografia. A mi em posen al mig perquè no em deixen parlar. Ah, sí? Confon les Bs altes, B baixes d'accent, no em fot cap. Ai, provem-ho. I les Hs no em pronuncia cap. Va, les provo, provo. Ai, jo... Una bona persona ho és, eh? Això sí. Sempre riu. Ah, sí? Sempre, és de la broma. Ah. És de la broma. És molt de la broma, ell. Riu. M'agrada. Riu una mica. Sempre ric, sempre. A veure, que un riu? No, home. Ara no. Ara ens ha sortit per Muñoz. No, no, la vergonya l'ha dit. Ah, però deixem-lo parlar una estoneta amb ell ara, doncs, vale? Sí? Va. Va, sí. Ah, ara ha rigut. Pregunta-li una cosa compromesa. Per què agraden tant els Pets? O sigui, vostès, eh? Bueno, jo crec que per la festa que aportem dalt de l'escenari... Ho veus? Per una banda i per les cançons que fem, també. S'ha deixat no? una, que és veritat. Veus? Que sí? Veus? La coma mai la posa. No. Llavors les... Però doncs es cansarà molt sense comes, eh? Sí, però les frases mai s'entén. Les bueno, comes diu, aquest, se les coma. Aquest paio sí que parla bé. Em diu, bueno, prou ja, prou, que si no després... Ah, sí. Anem, a veure. Pregunta'm a mi. Aquí el de la broma és ell. Pregunta'm. I vostès tenen tant èxit perquè, bueno, fa molt bé, però llavors quan es té molt èxit, tenen aquestes noies que els acompanyen que fan així amb el cap i així, esclar, i fan com si els haguessin robat el bitlleter? Sí, cada dia. Que ho fas, tu? Perquè és una cosa així. Sí, ho has fet molt bé, de més. És que ho he vist com ho fan. Com ho fan les fans. I en tenen moltes, aquestes. Que reben moltes, moltes cartes? Moltes. I què en fan del paper que reben? El reciclem. Oi! El fem i serveix adob pel tros meu. Faia adob pels tomàquets. Però les cartes que envien sempre són més pel líder o per tots? Normalment arriben per mi. El que passa és que jo li passo amb ell. Sí. Perquè tampoc no escriu gaire bé, oi? Llavors, per contestar-les... No, clar. Jo li tradueixo tot el que em diuen i ell me diu el que he de contestar.
Ah, que n'envien d'estrangeres? És una miqueta d'aquí. Sí, sí. D'aquí, de fora, de tot arreu. D'aquí, de Reus, de Montblanc... Paret Delgada... De Sort... Almacelles... De Palafrugell, de tot el món. De tot el món. De tots els països del món. Ah, universals, eh? Sí, sí. Fins i tot d'Amposta. Ai, coi! T'ho juro. I una d'Ull de Cona també va arribar la setmana passada. I ara que m'estava mirant el Lluís Gavaldà, li han dit mai a vostè que... Ah, que s'assembla molt a un senyor d'aquí a Catalunya que es diu Lluís Llach. Raimon, a Lluís Llach? És veritat que s'hi sembla? És que ara s'ha posat tant de moda això dels clònics. Té una retirada. Però vostè li fa de doble alguna vegada o no? No. I per què li diuen que s'assembla amb ell? Per la música, pel físic o perquè es dediquen a l'avellana? Doncs suposo que deu ser per les tres coses una mica, no? Perquè som músics i perquè tenim una retirada i a més que a mi no em molesta gens, no? Me molestaria més que diguessin que em sembla Torrebruno. Però Lluís Llach... Que és un senyor dolent. Torrebruno li diuen amb ell. Ell s'assembla Torrebruno. Ai, pobre, i vostè no... I ell fa la passió. Ah, sí? És nostre senyor? Sí. Ai, deu donar això, i de ser fill de Déu. I tant. El que passa que aquí tinc un forat que me l'he de tapar amb plastilina, perquè de tant de posar-me les claus... Tot s'ho gasta. Vull que obrien les coses. Té la mà foradada. Tinc la mà foradada. Li dones 20 duros i... Ara que hi ha les monedes petites, les agafo i totes cauen. Però, pobre noi, ho deu tenir fumut, eh? Perquè jo sento que la gent diuen que Déu t'ho pagui. S'ha anat a encarregar vostè d'això? No, jo no, jo sóc el fill. Ah, el fill és igual. El pare, el papa. Els tomàquets i a pagar els deutes. Jo sóc el fill. Clar, pare allà l'hort i pagar els dels deutes, sí. Ai, i vostè, és que a mi sap què em passa? Me'l vaig mirar i també s'assembla molt a un senyor que es diu Eduard de Nissaga de Poder, és veritat? Aquí? L'home de la vida, l'home que no està al cas. Pobre noi, no té identitat, s'assembla a tothom, oi? Sí, si voleu marxo, eh? No, es pot quedar, eh? No ens fa angúnia, encara que sigui més senzillet i coses igual, no? No te'n faig d'angúnia, de veritat? No. Ai, que és maca. Ah! Tira, posem sample, xiquet. Vinga, ara sí que... Ai! Perdona, torno que... Així, no sé... Ara s'han canviat, veus? M'han explicat que vostès han tingut ofertes de multinacionals. És veritat? Sí, una. Nosaltres som d'una multicomarcal. Ah, i perquè, com que vostès no volen ser d'una multinacional i són d'aquí a casa nostra, com diu ell, en lloc de tirar-los flors, els tiren banderes catalanes, és això? Per això els ho fan? Alguna calça a vegades s'han tirat, no? El que no és nostre... Alguna calça? Neta, per això. I les fem servir després, eh? Però què, és algú que feia la bugada o d'on surt? No sé, tu la veus venir... Zap. Zig-zag. Però hauríem de començar pel jersei, no? Abans que les calces. Ah, depèn del que us tingui la calor. És que depèn d'on surts, primer. I això ho fan aquelles noies... Ah, molt bé. Ah! És que la suor és molt traicionera. I això vol dir alguna cosa? Ui, quina mala cosa, deixem-ho estar. Vostès els preocupa, diu aquí, la insubmissió, el racisme, el masclisme, la borratxera, la zoofília i les perversions sexuals. I més coses. Això no, això ho devies dir tu, això. És que havia de dir una cosa o altra, no? Sempre fas quedar malament. Però és que amb tot això haurien d'anar al Crossamos al Mississippi, no aquí, eh? No, aquests programes els tenim prohibit. Per prescripció mèdica no hi podem anar. I és veritat que també diuen que fan cançons de denúncia o protesta? Sí, alguna que altra, sí. Perquè algunes coses... No, és que denuncien, què denuncien? Hi ha coses que no funcionen. Sí. Per exemple? Per exemple, és que te diria jo, coses. Hi ha coses que... N'hi ha d'altres, n'hi ha d'altres. Però bueno, que hi ha coses... Aquestes també són dolentes, eh? Altres coses. Sí, i també són dolentes. Hi ha coses que penjades semblen bosses. I penjades al revés, bosses al revés. I a més de riure, ja hem explicat que vostès toquen i canten cançons. M'han dit aquí que m'han de tocar alguna cosa. Ai, sí, i tant. Tens instruments. Ah, potser aquí ens ajuden a buscar-ne. Volen començar a passar cap allà? I tant. Jo els demano que busquin instruments per aquests nois. D'acord. I has tocat una cançó del disc que es diu Bon Dia? Ja t'aixeques, tu. I la cançó com es diu? Es diu Bon Dia, també. Ah, que original! Doncs van cap allà. Molt bé. I els sentirem. Felim, Lluís, Joan. Espera. Us els guiases, n'hi ha totes les càries.